començar a guanyar i no deixar de fer-ho, i esperem, demà és una oportunitat única per demostrar al món el que és capaç aquest equip. Si volem ser els millors, ho hem de demostrar, i demà davant de tothom. Los jugadores de la Juventus, tanto Buffon como a Bonucci, han dicho que no vienen a ser una víctima a sacrificar. ¿Vosotros os creéis el papel de favorito? Buenas tardes. Si quiere continuar con Jerry y las preguntas para él, no hay problema.